Quina és la cadena de valor? Analitzant una mica el diagrama anterior, el que ens trobem primer de tot és que hi ha tot un mercat del que en diem equips terminals. Segon punt, comercialització del servei. La botiga on vas a comprar el terminal. O, fins i tot, internet. Simio, per exemple. No? Simio és un dels operadors virtuals, després ho veurem, però que decideix no invertir ni un euro en tenir una xarxa de distribució que no sigui l'internet. Tenim després la part de la xarxa origen, xarxa de trànsit, xarxa de destí i equip terminal altra vegada. És una representació del que podríem dir la cadena de valor, que veiem que està dominada per uns pocs logos que tenen, diguéssim, posat en totes les parts d'aquesta cadena. Què en podem dir aleshores d'aquest subsector? És el major amb ingressos, amb diferència, ho hem comentat abans al principi de la presentació, decreix 4% anual, aproximadament, però té a dins una cosa que es diu internet mòbil, està creixent de forma brutal. El nombre de línies mòbils segueix creixent, ho he comentat abans. Les línies exclusives de dades, les de les màquines de vending, per exemple, segueix creixent de forma molt important. I aquesta figura d'operador mòbil virtual, aquests que dèiem abans, Pepefon, Simio, comencen a tenir un pes al mercat important. La penetració del servei de telefonia mòbil en la població l'any 2011 va acabar amb 127, quasi 127 línies per cada 100 habitants. És una mesura que es fa. Quan diem per 100 habitants inclou els menors d'edat, els menors de 13 anys i els majors de 65. És a dir, realment és tota la població. Competència. Quina competència tenim al mercat? Al mercat tenim els grans operadors, no? Els operadors que tenen més línies, més tràfic o més ingressos. I aquí els tenim representats. Movistar és el líder del mercat, absolut, amb línies, ingressos i tràfic, està clar. Vodafone i Orange segueixen en segona i tercera posició, apropant-se, ara ho veurem, i Yoigo i la resta tenen un pes que també està creixent. Anem aquí un primer concepte. Us preguntàvem en aquesta. Quan us gasteu el mes de telefonia mòbil? Donar una sèrie de franges, no? Aquí tenim un concepte molt interessant, que és el de ARPU, no? Aquest sí que us demano que el recordeu. Va haver average revenue per user, vol dir que els ingressos per mig per usuari i es comptabilitzen sempre a nivell anual. El tema és quan es gasten els teus clients al cap de l'any, quan els factures al cap de l'any. Un altre concepte que jo crec que val la pena recordar és aquest d'aquí, no? El churn, no? El churn és un concepte que mesura la fidelitat dels clients amb el seu operador. Com ho mesura quantitativament, el que fa és, mira, quantes línies ha tingut de baix un operador i ho divideix per la mitjana de línies que té l'operador durant 2 anys. I a partir d'aquí surt un pas. Clar, ara mateix estem en un churn quasi del 34%. Per tant, no és un churn molt elevat. Si us fixeu, fa uns anys era del 22, 25, 28, 30, 33, està pujant. Cada vegada és un mercat més dinàmic, cada vegada els usuaris som més infidels al nostre operador. Per què? Doncs perquè rebem ofertes que ens interessin més, de preu, de terminal, internet mòbil, etc. I per tant és un fenomen que preocupa els operadors, no? I que fa que condicioni tota la seva oferta comercial. Tota la seva oferta comercial va dirigida bàsicament a fidelitzar els seus clients.